Una vegada tenim creada una notícia, podem pujar una fotografia. Entrem a l'àrea privada inserint nom d'usuari i contrasenya. I donem a entrar. Una vegada a l'àrea privada, fem un clic sobre l'opció Administració del menú de l'esquerra. Com ja tenim creada la notícia, li donem sobre la icona en forma de roda dentada. A continuació, tornem a fer un clic sobre la icona en forma de roda dentada, que es troba a l'apartat Acció. Seguidament, fem un clic a la icona de pujar imatge. A l'apartat URL trobem una opció que s'anomena Veure el servidor i fem un clic a sobre. Es mostra un llistat amb totes les imatges que hi ha al servidor. Busquem la imatge desitjada i la seleccionem fent un clic a sobre. Un cop escollida, li doneu al botó d'acord. Per fer la imatge més petita, només cal que la seleccioneu i l'arrossegueu pels cantons. Un cop reduïda, fem clic sobre enviar. Per sortir, li donem a la icona en forma de casa i a continuació tornar al portal.